La nit de la festa. Rellotgeria Momonari. Bon dia, senyora Chillo. Carai, Ami, que ajudes els pares. Sí, avui estem molt atrafegats. Ets un sol. El meu junta no m'ha ajudat a portar la botiga ni una sola vegada. Avui s'ha passat tot el matí dormint. Com te l'has fet, aquest blau? No pateixi, no és res. Ja sóc aquí. El junta d'ahir no s'assemblava gens al noi que conec. No en vull saber res. Què faig amb aquesta pinta? Què és aquesta roba interior? Com és que porto posada aquesta roba tan estranya? Com m'has pogut atacar mentre dormia? Ets un salvatge! Ja es deu haver despertat. És un malentès. Ja no em podré casar. Que bonica. Ho noto. Una altra vegada aquella sensació. Escolta. Hi ha un malentès. Ni t'he tocat, jo. Jo també dormia. I no sé per quina raó estàs despullada. És guapíssim. Para, no te l'has d'enamorar d'aquest bèstia. Tenia moltes ganes de tornar-te a veure. Des que et vaig veure per primera vegada que no m'has marxat del cap. De veritat? Soc tan feliç. Però què carai estic pensant? No te m'acostis! No et puc aguantar! Deixa'm! Si t'atreveixes a tocar-me et mataré! Malament, doncs. Dius que em mataràs, però ets tu qui s'acosta per abraçar-me. Què? És extraordinari. Tots dos compartim el mateix sentiment. No puc més. El cor m'empeny cap a ell. Junta! Que ja estàs llevat? Sí, ja estic despert. I què? Què fas? Res de res. He vingut a veure com et trobaves. Com que no et baralles mai, deus estar baldat. Que pesada, no sóc tan figaflor. Què t'agafa? Junta, m'amagues alguna cosa. Per què ho dius? Va, sempre que infles els forats del nas és que amagues alguna cosa. Va, què passa? Digue-m'ho. Jo no ho faig, això que dius, no t'amago res. No diguis mentides. Vinga, parla. No amago res. Et conec millor que tu mateix, a mi no m'enganyes. Això no és veritat. Ja no sóc la mateixa persona que coneixies. Estaves molt estrany. Tu no eres de la mena de nois que es fiquen en baralles com aquella. Vols dir allò? No ho sé, abans que me n'adonés ja m'hi havia ficat de cap. És una amiga seva de la infantesa. Potser ho podré utilitzar a favor meu. Junta, t'has tornat un noi molt fort.
Abans sempre feies el plorico. Sí, potser sí. Què passa? No passa res. L'he de tapar, si no... Ai, mare. No, això és com... Ets un pervertit! Ah! Ami, ja te'n tornes a Sí, casa? gràcies. Junta, ja l'has tornat a fer enfadar? Els matrimonis no s'han de discutir tant, home. Mare, no diguis disbarats. Qui vols que es casi amb aquella mossa? No siguis vergonyós. Un dia o altre us acabareu casant. Tota la vida que t'he sentit a dir jo em casaré amb l'Ami. Això ho deia quan era petit. Es casaran? És amiga seva des que són petits i estan promesos? T'ha agradat aquesta roba interior? Et vaig veure dormir amb aquella mena d'impermeable i em va fer tanta pena que et vaig anar a comprar això a correcuita. Oi que està maca? Encara estic al dia d'aquestes coses. Tu queda't tant com vulguis. Pel que es veu, ha sigut la mare qui t'ha despullat aquesta nit. Sí que ho sembla. Ahir vas perdre el coneixement davant de la cafeteria i et vaig portar a casa. Jo estava tan esgotat que em vaig quedar adormit de seguida. I segurament va ser llavors que la mare et va canviar de roba. Esclar. A més de l'esgotament que tenia per passar la nit en blanc, vaig caure rendida davant de l'atac del Mega Playboy. Era un malentès. Perdona que hagi mal pensat. És tan dolça i bonica. Aquesta és la meva. Li tiraré la canya. Tota tu fas olor de llegum. Tota tu ets estranya. Tota tu ets, com t'ho diria. Vaja, mira. Encara no s'ha transformat del tot en el Mega Playboy. L'ADN encara és inestable. Prou! Deixa't de falacs de seductor. Li diré amb les meves pròpies paraules. Jo estic... Karin, estic enamorat de tu. Oh, que sí, que ja sé que estàs enamorat de mi. Abans a mi també m'ha passat. Jo també he perdut una mica el cap, però tot plegat és culpa d'aquell producte. Te'n recordes? A la cafeteria et vaig disparar aquell fàrmac per canviar-te l'ADN. Llavors vols dir que sóc aquell mega playboy que va tenir 100 fills? Sí, exacte. Però no ho vas corregir amb aquell fàrmac? És que, mira, resulta que hi ha hagut unes quantes pegues. Què vol dir que hi ha hagut unes quantes pegues? Quin problema té la idea que sortim junts? Doncs moltíssims. Que t'acabis convertint en el Mega Playboy si seguim per aquest camí és un problema. I que sortim o no junts és un altre problema. I tots dos són immensos. Tu t'has de casar amb aquella amiga de la infantesa, tenir 2 o 3 fills amb ella i acabar fent una vida normal. Per què? Per què no em puc enamorar de tu? Per què l'altre ha de ser justament l'ami? Per què? Per què? A dormir, que ja et posaves una mica pesadet. Si l'ami aquella i aquest babau acaben junts, potser impediré que el Mega Playboy es manifesti. Per Sakata i Maruyama, oi? Sí, porta'ls-hi. Molt bé. He de parlar amb tu d'una cosa. És que me n'he d'anar. Oh, ja anem bé.
D'aquesta fredor no se'n deia gelosia? Així què? Quan et casaràs amb en Junta? D'on ho has tret, això? Qui vols que s'hi casi? Doncs la seva mare ha parlat com si estiguéssiu promesos. Ella només parlava d'històries de la infantesa. M'agradaria veure quina és la noia que es vol casar amb aquell capsigrany. Què fas? Res, deixa-ho córrer. Aquell carrer es veu molt animat. Sí, és que ara passaran amb l'Omikoshi. L'Omikoshi? Un d'aquells santuaris portàtils que duen damunt l'espatlla i que són com un temple en petit? Per què el passen per aquell carrer? Perquè és el dia de la festa. Que no dus aquesta roba tan llampant justament perquè és el dia de la festa. Oh, el vull veure! El vull veure! Vull veure l'Omikoshi! Això sí que és entusiasme. M'alegro d'haver vingut al passat. Que s'ha emocionat de debò. És força estranya, però no sembla mala persona. Jo havia sortit a fer uns encàrrecs, he d'anar passant. Escolta, per què no surts amb en Junta? Ja hi tornes amb això? En Junta m'ha dit que està enamorat de tu des de sempre. Però com que et veu tan esquerpa, no es veu en cor de dir-t'ho. Aquest vespre a les 8. Vol que l'esperis darrere del temple. Sembla que li ha fet efecte. Som-hi! Ara en Junta! Karin. Junta! Karin! Escolta, vols sortir amb mi aquest vespre? Què? Ami, vols que mengem takoyaki? Sí. O t'estimes més un okonomiyaki? Ai, no, que si ens quedessin enganxades algues a les dents faria molt mal efecte. En Junta m'ha dit que està enamorat de tu des de sempre. Aquest vespre a les 8. Vol que l'esperis darrere del temple. A les 8. Kotomi! Què vols? Perdona, però és que me n'he d'anar. Ami? Continua tot recte. Em vols dir per què he de veure l'Ami per sortir amb tu? Però què dius, Tanaka? Estava tan amoïnada per tu que fins i tot t'ha vingut a veure expressament i tu ni tan sols li has agraït. Sembla mentida. No hi sortiria mai de la vida amb un paio tan poc atent i tan insensible. Dóna-li les gràcies com Déu mana. Digue-li gràcies per la visita d'aquest matí. Sí. Fantàstic! Una nit de festa, tots dos sols envoltats per l'atmosfera tranquil·la d'un temple, amb aquest muntatge més superat. Tal com me n'ha parlat, em fa l'efecte que l'Ami no li té precisament mania, en Junta. Només que ell faci les coses com cal, ja tenim parella assegurada. En un lloc tan solitari com aquest, s'ho podran dir tot d'una revolada.
Ell i aquesta amiga seva de la infantesa han d'acabar junts peti qui peti. L'amor de dos amics de la infantesa. És el context menys adient pel mega playboy. Si aquests dos acaben sent parella, podré impedir que en juntes es converteixi en el mega playboy. I així acabaré la missió amb tot un èxit. D'això... Avui estàveu atrafegats al restaurant, oi? Sí, amb la festa hi ha hagut moltíssima gent. Tu creus que has de dir això? Dóna-li les gràcies com cal. Moltes gràcies. És fàcil, bé que ho pots dir, això. Però encara que li digui això... Què deies? No res. Ami... Aquests grills són insuportables. Oh! Insuportables? Que no les tens fines, les orelles. Jo no estic tipa. No et mereixes enamorar-te de cap noi en tota la vida. Si et fa vergonya, com a mínim dedica-li alguna paraula amable. Però jo... Per què surt tot malament? Tot el meu futur depèn d'això. Oh, el meu somni, la dolça, la dolcíssima llar, una casa amb jardí, amb un marit meravellós i un gos ben maco. Havies de parlar amb mi, oi? Ami... Aquell sentiment... Visca! Ha aparegut el mega playboy. M'he transformat. Ara la podré afalagar amb paraules ben boniques. Junta. Ets tan bonica. Aquesta nit et trobo més bonica que mai. Diferent de la que havia sigut fins ara, els teus ulls m'han atrapat i ja no em puc fugir. Sí, visca! I ara es diran que s'estimen moltíssim. El pla ha sigut un èxit. Visca! Per què parles com un playboy? Així fas pena. M'has fet venir només per riure tant de mi? Me'n vaig! Ami! Però com pot ser? Ella s'ha quedat com si res. A l'Ami no l'afecta l'atac del mega playboy?